Mentre la setmana passada veiem el partit del Barça, la Índia va bombardejar fins a 9 zones del Pakistan i del Caixmir. I per què dic que la Unió Europea podria ser decisiva? Ambdós són països amb armes nuclears i porten en tensió des de la seva independència, i per això és tan important. La Índia ja va avisar que atacaria les zones del Pakistan, justificant que es tractava d'infraestructures terroristes. I és que fa unes setmanes, el passat 22 d'abril, la Índia va rebre un atac a la zona del Caixmir controlada per la Índia en què van resultar morts 25 hindús i un nepalí. I la Índia es va afanyar en acusar al Pakistan d'haver subvencionat el grup armat que el va perpetrar. I tot i que el Pakistan va negar la seva implicació, això no va impedir que la Índia realitzés l'atac més fort dels últims anys. El 1947 el Reich britànic aconsegueix la independència de l'imperi colonial britànic, però els musulmans, concentrats al que són avui dia el Pakistan i el Bangladesh, van voler formar el seu estat propi. Així es va passar com el que es coneix com la partició, que va donar lloc a dos nous estats sobirans, la Índia i el Pakistan. Els dos països mai es van posar d'acord amb les fronteres, i n'és un exemple clar la regió del Caixmir, de majoria musulmana, però que la Índia reclama com a pròpia. Així, la separació dels dos països va ser difícil, arribant a causar diverses guerres durant aquests anys. Doncs bé, l'interessant aquí és que la Índia té una política de no ser el primer que utilitza les armes nuclears, però el Pakistan no té aquesta política. Tradicionalment, el Pakistan s'ha excusat en que per fer front a la superioritat militar de la Índia necessitava poder fer ús d'aquestes armes nuclears. Ara bé, què podem esperar de la resta de potències del sistema internacional i quin és el paper de la Unió Europea aquí? Bé, segurament la Xina i els Estats Units seguiran amb el seu paper. Primer perquè la Xina també enfronta moltes tensions amb la Índia i sempre ha recolzat el Pakistan en aquest sentit. I els Estats Units i la Índia estan treballant ara en un acord de lliure comerç. De fet, l'atac de la Índia al Pakistan ve només unes setmanes més tard que el vicepresident estatunidenc J.D. Vance visités el país hindú. Més així, la Índia i els Estats Units tindrien una excusa per seguir la seva confrontació, repetint una mica l'estratègia de la Unió Soviètica i els Estats Units durant la Guerra Freda, en què no s'enfrontaven directament, però utilitzaven guerres a altres llocs del món per enfrontar-se entre ells, com va ser el cas de la Guerra del Vietnam o de la Guerra del Corea, per exemple. I per què dic que la Unió Europea podria ser decisiva? Doncs bé, si la Unió Europea finalment decideix acceptar el seu rol d'actor global, podria ser decisiu en l'equilibri de les forces. I és que la Unió Europea manté molt bones relacions amb la Índia, amb qui també està firmant un tractat de lliure comerç, i amb el Pakistan. Aquesta sempre en pes per la reconciliació dels dos països. Llavors, en un escenari en què dues de les més grans potències estan recolzant a un o a l'altre bàndol, una potència com la Unió Europea podria afavorir el diàleg. Així, tu què en penses? Deixa'm la teva opinió als comentaris i no oblidis seguir-me per no perdre més contingut com aquest.